I jo estic espectacular! Molt bé! Som-hi, a veure. Filtre posat, cabell controlat, story penjada... Molt bé, ja ho tenim tot, Ai, ja ho tenim tot. Ai, heu arribat tots i totes, mare de Déu. I nosaltres, amb tot això a mitges, no estem. Bon dia, família. Nou vídeo al canal. Com arribar tard i seguir sent icònic. Vinga, fem soroll, Puigcerdà! Impossible! Ara sí. Sí, està molt bé, Foguera, però... Que no ha caigut, que era contingut. Clar, era contingut, però és que has arribat tardíssim. Que no he arribat tard. És una entrada estel·lar. Sí, estel·lar i tardíssim. On eres? Comprant petards. Comprant petards? Comprant petards. I són increïbles. Mira. Sí? Mira, aquest d'aquí fa puma. Aquest d'aquí fa pamba. I aquest d'aquí fa tra. Escolta'm! Ai. I on els has comprat, aquests petards? Bueno, en una furgoneta sospitosa, sí. És que m'ha dit, sense caixa més barats. Escolta'm, però no els pots comprar en una furgoneta sospitosa, els has de comprar a un lloc autoritzat i no els pots portar així de qualsevol manera, Bueno, això són detalls tècnics, ja està. Així no es fa. Comencem bé l'espectacle, mare de Déu. Flama! Foguera! Que no trobo les ulleres! Ai, que no m'hi veig! Ai, sisplau! Ai! Les ulleres fins que t'han davantat! Què passa? Les ulleres... Les ulleres són... Ai! Ja sabia jo. A veure, posarem les ulleres... Oh! Ai! Però què hi feu tots aquí? Sí, és que ja han arribat, ja han arribat. Sí, fem l'espectacle, Clar. Hola, molt bé. I vosaltres, sense preparar res. Que no, que jo estava fent recerca pirotècnica. Tu estaves fent el gandul. Exacte. I comprant petards il·legals. Que no, que és una inversió. Això és multa. Au, va, som-hi. Què us penseu? Que la rebella es prepara així com així? Au, va, a muntar-ho tot. Jo no puc fer una pausa, és que estic una mica cansat. Ai, tu el que has de fer és silenci. A treballar. Va. Que comenci l'espectacle! It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Recordeu aquell Sant Joan que vam pujar al terrat per celebrar? Ai, es veien tan bé els focs artificials. Sí. Mira, una palmera! Feo pom! I una altra palmera! Feo pom! Ai, i per allà una altra palmera també. Feo pom! Prou! Ja. Ai, bueno, Escolta. I recordeu que el Foguera es va dedicar entre una cosa i l'altra a llançar per allà uns petards al terrat. Sí. No. I a veure, per què no? Perquè no es poden tirar petards al costat de la roba estesa. Vale, i què passaria si un petard feu pom cau sobre la roba estesa? Ai, que es cremaria el meu vestit preferit. I molt pitjor encara, es podria causar un incendi i això seria... Terrible! Per tant, mai al costat de la roba estesa.
I sempre amb portes i finestres Tancades. Exacte. Tancades, iaia, tancadíssimes, tancadíssimes. Tanca la finestra. Bueno, l'havies obert tu, de fet, És igual. Tu Quina boca més tanca-la. gran. Jo la tanco, iaia, però ja et dic, o sigui, Sí. aquesta... Portes i finestres ben tancades. Va. Vinga, va. Molt bé. Ho tenim. Exacte. Tancades, llavors. Exacte. I mai a dins de casa. Exacte. no. Però un segon. A veure, si no es poden llançar dins de casa, on es poden llançar? En espais oberts i segurs, lluny de qualsevol cosa que es pugui cremar. Sacar en places, esplanades i, sobretot, en llocs autoritzats. Vale. I els puc llançar jo sol, llavors, sí. No. Sempre sota la supervisió d'un adult. Clar que sí. Ja. Home, Ja, i ja. ja està bé. Ja n'hi ha prou de xerreta. Ara m'heu de donar un cop de mà. Vinga. Ara? Sí. Ara, ja. Ara. Vull que em recolliu tota la roba estesa. Però... Uau. Va. Què? Ui, vale. D'acord, A veure, ja. mare meva, la A veritat, recollir la roba. Vinga. No! Així. Li estic ensenyant ja, és que no, de veritat. Així no! L'heu d'agafar amb molta cura, perquè cura. després tinc molta Amb feina a molta planxar. cura, és que no ho amb molta cura. Així, Clar, que no ho ai. entenen, així. Fem amb compte, amb compte. Molt Ara ja bé. jo ho sento molt, però és que tot això és que és un malson. És un malson. Sabeu què? Ho farem viral. Què diu ara? Que sí, ja veureu. Ui, Potser- a veure qui a és. veure, un moment per Ja aquí, hi ja som. veureu. Com m'haig de veure? Flipareu, iaia. Com m'haig de Farem un veure? rap educatiu. Que sí, iaia, ja Sí, veuràs. un rap. Fliparàs, Va, que iaia. del Foguera d'això en sap, A Un veure. rap. I ara em Vinga, posaràs la gorra aquella que em poses quan vols jugar amb mi, Vinga, oi? a veure. Pensen que sóc una nina de Això ho gra, gravarem saps perquè què si no vull dir? després el vídeo no... Està clar, està clar. A veure. Volies gorra, iaia? No, si no, tu, que Ok. Espera, així, espera. així. Ho tenim Sí, com la fantàstic, porta al fantàstic. Foguera. A veure. Ho tenim, sí, a veure. A veure, esteu preparades vosaltres? A la iaia! Esteu preparades? I vosaltres esteu preparats i preparades? No us escoltem, esteu preparats o no? Doncs passe! Mai al costat de la roba estesa, portes i finestres ben tancades, petards de casa, molt, acompanyats per adults, molt millor! Al costat de la roba estesa, portes i finestres ben tancades. Si vols més assets, escolta avui, remenya segura. Ui. Pau! Què passa, bro? Canal oficial al Foguera. A veure. Ai, se m'ha quedat- Fantàstic. Ens ha quedat genial, ja. Se m'ha quedat la mà una mica plena de baballa, però... Clar, amb el beatbox i tot això, clar. Au, va, sí. A La iaia veure. fent beatbox, Escolta, tu. Déu-n'hi-do, Que la Déu-n'hi-do. perruqueria m'ha costat 50 euros, Clar. Bueno, i què? Ja està. Ara anem a recollir la casa Anem a- per deixar-ho tot Vale. a punt. Perquè, mireu, una sabata al mig del menjador, Seva, els mitjons pel mig del passadís. seus. No és veritat. Que sí. Ja, però que us cregut. Vinga, que s'ha de recollir tot això. Vinga, som-hi. Va. Però jo hauré d'anar de pressa, és que jo avui començo pràctiques. Què dius, reina? Sí. De veritat? A on? De reportera a TV3. Ai, la meva nena! Sí. Ai, que maca! Quina Ai, il·lusió. aviam si se't queden. I et veig cada tarda. per la A veure, tele. ja, jo també vull sortir a la tele, eh? Sí, quan hi hagin programes de ganduls. Sí. I successos, està clar. De veritat, ja. Ah, les notícies. Au, va, Què? cap a l'habitació. Ara? A fer el llit. I aviam si trobes els pantalons. Sí, Quina pressió, ja, quina pressió. Jo hauré de marxar ja, eh? És Sí, molt bé. Sí, no vull arribar tard. Sí, estimada. Bé, desitgeu-me sort. Molta sort. Ai, la nena, ves que maca és. I l'altra, a veure si trobarà els pantalons que li he dit. Fa dies que els ha perdut. Va ser aquesta habitació, que sembla. A veure, ja està, A veure. tot recollit, a punt. Sí? Sí, Ai, por em fa anar-ho a veure, ja t'he dit, que por em fa anar-ho a veure. ja, a mi també. Ah, has trobat els pantalons? He trobat els pantalons, sí. Bueno, ja anem avançant. Ai, a veure, a la veure. nena, a veure si puc posar la tele. No. A veure, ja. Digue'm. A la nena no. Jo vull veure l'últim capítol de Stranger Things. Dóna-li. Res. Ells ho volen veure. Ells ho volen veure. No.
coses estranyes. Avui anem a veure la nena. Va. A veure, que el mando, un nen que no el trobo fa estona. Però, a veure, iaia, si el tens a la mà, t'ho estic dient, a veure. Mare meva, el Ja senyor. veia jo que el braç em pesava una mica. Clar, ja, Anem a clar. encendre la tele. Sí. A mí no me importa cuál es el sistema político. Bon dia i benvinguts al Telenotícies Pirotècnic. Avui explicarem com evitar possibles accidents i celebrar una revetlla segura. Què diu la nena d'una vella asseguda? No, jo crec que ha dit una revetlla segura. Ah, Revetlla una revetlla. segura, Molt Sí, bé, mira. filla, molt bé. Bé, connectem en directe amb el responsable de Protecció Civil, Martí Pujol, que ens explicarà com evitar possibles desastres. A mí no me importa cuál es el sistema político. Bé, bona tarda, Martí Pujol. Sí, Hola, bon dia. Des de Puigcerdà, sóc en Martí Pujol, responsable de Protecció Civil. I som aquí per donar uns consells per passar una bona revetlla segura amb protecció. Primer consell del dia. No es poden llançar petards a menys de 500 metres de zones boscoses, ni coets ni objectes en flama, perquè això podria provocar un incendi. Molt ben dit. Ostres, Sí, iaia, senyor, però molt és que ben dit. 500 metres és molt. No, home, no. Camina, que és molt sa caminar. Segon consell del dia. Molt bé. Els sorolls poden crear angoixa i malestar, sobretot a persones autistes, amb alta sensibilitat, infants o gent gran. Ei, que jo no sóc gran, No, clar que no, iaia, tu ets vintage. Maco. Correcte. I recordeu una cosa, petards sempre amb adults responsables. I si teniu problemes, podeu utilitzar taps o auriculars per al soroll, molt important. A més que si em poso taps, no sentiré quan us discutiu. Doncs millor, iaia, millor, clar. Bueno. Recordeu, sempre una revetlla segura i responsable. Martí Pujol, Puigcerdà. Ai, que és maco, mira, m'ha agradat, tu. gràcies, Martí Pujol. Bé, moltes gràcies per informar. Sí, gràcies a tu, Flama. Ha estat un plaer estar aquí amb tots vosaltres. Sí, moltes gràcies, Martí Pujol. Els ha informat Flama des de Puigcerdà, Telenotícies Pirotècnic, TV3. Ai, que maca la nena, quina planta que té. M'agradaria Jo- sortir a mi jo- també, iaia, Sí, els successos ja t'ho he dit abans, sí. A veure, ara em vull apagar la tele i ja m'hi han passat com abans, ja no trobo el mando, és que cada vegada estan més petits, escolta, ajuda'm. A veure, iaia, sí, crec que Cada està cop aquí. els A fas veure, més petits. però primer de tot els hi recordem, vale? Els hi diem, sí? Revetlla segura. Exacte, d'acord? I ara ja apaguem la tele, a veure. Apaga-la, que si no ens quedarà aquí apaga-la, tot el dia. A veure, Apaga'la. a veure, ja Ai, està. que maca la nena. Sí, Gràcies. maquíssima, Bueno, maquíssima. ara el que vull és anar a estirar una mica a la les cames. 3, 1, 2... no. Venga, no, sí, venga. No. No, venga, sí. Venga, ya. Ya està. Vull anar a estirar una miqueta les cames. Molt bé, mira, em fa- vés a saludar la Maria, que fa temps que no la Ai, sí, ho veig. faré, estimat. Va, que és que s'ha de caminar, perquè si no et camines et queden... És veritat. A veure, vinga, gent, nou vídeo al canal. A veure com fem això. Molt bé, a veure... Està clar, és el que té la revetlla de Sant Joan entre les fogueres i els petards. És normal, una fumarada. Ai, petardo! No, ja, es diu petard, no petardo, Sí, eh? tu sí que ets un bon petardo, perquè tinc un petardet. Que és que en català es diu petard, no petardo, ja. Mira, quin petardo que tinc! Però, a veure, ja, mare meva, però on vas? A tirar el petardo! A veure, ja, no i no. Primer de tot, Sí. no pots encendre un petard mai a prop de la cara ni del cos i no el pots subjectar amb la mà. Ah, val, molt bé. L'has de deixar al terra, Sí. d'acord? I Sí. no es pot encendre per la meitat, s'ha d'encendre sempre pel principi de la metxa Sí. i així tindràs temps suficient de córrer i apartar-te.
Que no ho saps, que jo no puc córrer. Clar, és veritat. Com vaig a fer-ho? Si ho fas amb la metge i ho fas pel principi, tens una mica més de distància i així tindràs temps suficient d'apartar-te, clar. Molt bé, molt bé. Escolta, una cosa, estic preocupada perquè i sí que fa temps que el tinc. I si no se'n sent? Bueno, llavors no el pots tocar. No, ni una mica, no el pots tocar. L'has de deixar una bona estona i després, en tot cas, es remulla. Oh, interessant, això del remull. Està molt bé, eh? Estic orgullosa de tu, veig que estàs aprenent molt, eh? Vaja, ja, m'estic esforçant. Saps què he pensat? Digue'm. Que, com que no està la nena, el tirarem quan estiguem junts. Sí, Vale, el tirarem quan estiguem junts i ja està. M'emporto Pots, sí? el petard. El petard, exacte. Vinga, i vaig a fer els macarrons. Ui, els macarrons. Posa formatge, eh? Oh, i tant, molt A formatge. mi més que a ella. Ja ho saps, que sí. Ai, aquests nens com són. Mare meva. Haig de fer macarrons. Vinga, no sigueu tímids! Oh! Fem corona, no! Bueno, família. Avui prepareu-vos perquè tenim experiments bèsties. A veure, vamos allà. Però, ei, es pot saber què fas? Contingut viral, petards dins l'ampolla. Dins l'ampolla? Sí, dins l'ampolla. No, Foguera, que això no ho pots fer. Et refereixes millor la tutxana, veritat? A veure, A la tutxana? clar. No. Això encara és pitjor, que no ho saps. Bueno, a veure, ja veuràs que això es farà pirar a les xarxes. Sí, ho petarà a xarxes, però ho petarà més de veritat, eh? Ei! Hola, bon dia. Hola, què tal? Què tal, com us dieu? Jo, Foguera. Jo, Flama. Molt bé, Foguera, Flama. Sí. Està molt bé que vulgueu celebrar la rebella de Sant Joan llançant petards, però no d'aquesta manera. Clar. Mireu, no es poden llançar petards ni dins d'ampolles ni tutxanes. És molt, però que molt perillós, perquè això podria provocar metralla. Metralla? Clar. Però una pregunta. Jo ho sé, però ells no. Què és això de la metralla? La metralla és una càrrega que surten els trossos disparats, igual que si fos una càrrega explosiva, igual que si fos una bomba. Déu-n'hi-do. Per tant, mai llanceu petards dins de tutxanes ni ampolles. És molt perillós. I tampoc papereres. Clar. Jo és que això no ho sabia. Claríssim. No ho sabies, oi que no? No ho sabia. Bueno, per això estem aquí, Protecció Civil, per ajudar-vos a donar bons consells. Vale. Sí, senyor, ho tenim clar. Què, ho diem? Diguem-ho. Rebella segura! I ara sí, nois, gaudiu de la rebella, eh? Gràcies. Però sempre amb cap i consciència. Sí, li diré. Apa, adéu-siau. Adéu. Aquests nois d'avui en dia... No, t'ho havia dit, home. És que a mi no em fas Una bruta. cas. I ha de venir algú de Protecció Civil a dir-t'ho, perquè a mi no em fas ni cas. Ai, saps què? Què? Va, tinc una idea. Quina idea? I què? Aprofitant que ara és estiu i fa bon temps, podríem anar a la natura. Va, que farem una excursió. Amb aquesta calor, Vinga, som-hi, va. Amb això sí que em podries anar a fer una mica de cas, no? Vale, a veure, mare meva del senyor. Però agafa el menjar, no te n'oblidis. Sí, agafo el menjar. A veure. Vinga, va. Ai, que et quedes molt enrere. Va, camina. Sí. Vinga, més. Ai. Va. Ai, l'última pujadeta, eh? En l'última portem 3 hores caminant. Estic modo supervivència Però total. sí, és molt divertit caminar. A més... Foguera. Què? Mira, si ja hi som. Uau. Sí. Mira les muntanyes. Tinc al·lèrgia al pol·len, em sembla. Sí? Sí. Ai. Vaja. No, sí. Oi, Jesús. Mare meva. Però No, sí. quines vistes, les muntanyes. És veritat. Sí, aquest paisatge és top. Nivell
fons de pantalla. Sí, ha valgut la pena, t'ho havia dit. Sí, no. Sí, jo et dic que sí, això és molt bonic, molt tranquil i tot el que tu vulguis, però jo volia una mica de festa, la veritat. Ai, que pesat. Bueno, és que si volia festa, volia festa. Però has agafat el menjar A veure, o no? ja, no he agafat el menjar. Oi, ja, però què fas aquí? Home, què et penses que m'anava a perdre jo la verdena amb vosaltres, apa? Però com has arribat fins aquí si n'hi ha un camí enorme? Ah, però és que he fet la drecera aquella que hi ha per Llívia. La drecera d'on? De Llívia. Això... Hi havia una drecera per venir Jo fins això no ho aquí. coneixia. Clar. Després baixem per allà, que no vull... Ai, no m'ho puc Sí, creure. sí, cap problema. I això que portes aquí, què és, ja? Un superet. Us he fet una truiteta de patata, una miqueta de carn arrebossada Me lo pido. i unes begudetes. Sabeu què? És el moment del TikTok. A veure, anem. El moment del TikTok, sí, no te'l sí, perdis. és el moment del TikTok. A veure, gent, Raveig a la muntanya, nivell top. Like i follow si tu també series aquí. Ja està, Molt bé. fantàstic. Acampem, no? Acampem, sí. Em fa Jo una vaig a mica, pujar-ho. em fa una mica de por les I, seves amigues, Però bueno. Ah, que xulo, no quin vindran lloc. pas, Ei, noies, les formigues. mireu el que porto a les butxaques. Ara sí, anem a tirar uns petards. Vinga, va. No. Mare meva, aquí ningú vol tirar petards. Sí, però no els pots portar a les butxaques. Saps per què no els pots portar a les butxaques? Això no ho saps, A veure, per què no es poden portar a les butxaques? Digue-li, iaia. No es poden portar a les butxaques perquè és molt perillós i els has de portar sempre els petards amb una bossa especialitzada d'aquelles que en diuen tipus zip. Aquelles que tanquen bé. Perdó, ha sigut un error tècnic. Ho A sento. més, estem a prop de zona boscosa. Vale, ho arreglaré ja. molt bé. Foguera, podries provocar un incendi. Està clar. No, vale, teniu raó. A veure, ho arreglaré en un moment. Arreglem-ho, ja va, vinga, ja està, va. Ja està. A veure. Gent, Raveig sí, però amb cap. Respecte a la natura i respecte a la gent. Ja està. Això ja ens agrada més. Molt bé, molt bé. Ai, no sé. Jo no sabia que es A veure, podia a veure. arribar aquí amb cotxe. Tampoc... Hola, família. Bon dia. Què tal? Com Què tal? esteu? Com esteu? Sí, Bé, sí que es bé. podia arribar amb cotxe, Sí. Sí, per la drecera. Per Per la la drecera del drecera. Cimal. Bueno, Què tal, celebrant la rebella? Sí. Volien tirar uns petards, però... jo No, els he dit petards que aquí no, Aquí no, A clar. zones rurals aquí no, Ja. No, home, no, estarà, no. No, perquè podríeu provocar un incendi. Clar. És molt Siguis important. irresponsable, Per cert, si provoquéssiu un incendi Sí. o us féssiu mal, Sí. sabeu on hauríeu de trucar? On A veure. hauríem de trucar? No? Correcte! Hauríeu de trucar al 112, Remei? Vale. Això Sí, m'ho sí. apunto. Jo A on hauria de me'l trucar? sabia. Al 112, estimat Sí, Martí. com ho faria això? Això, així, mira. 1, 2. Ah, ho sé. Molt bé, correcte, 2. Fantàstic. Sempre recordeu, amb protecció. Doncs m'ho apunto. Sí, Molt bé, sí, molt sí. bé, molt bé. A veure. Què? Sabeu a qui Molt podríem bé. portar? Què? Ai, Sabeu a qui podríem portar? que ja el tenim aquí! Mira, ja està, que és que el trobava. Quina que olla, Gopi! Gopi! Mira, guaiteu. Avui en dia tenim molts animals de companyia, com poden ser gats o gossos. És molt important que sempre els cuideu davant dels petards, És veritat. perquè ells passen molta por. Sobretot, no els renyeu mai i protegiu-los en una zona segura. Per exemple, podeu posar una mica la televisió, una miqueta perquè se'ls vagin acostumant al soroll. Clar. Ai, pobret. Ai, com li agrada. Carinyo. Ai, al Foguera no li agrada, Ai, Bobi. Porta-la allà que descansi, porta-la allà que descansi. Crec que vol fer un pipí. Ai, Bobi, ai. Mare meva. Lo important és que esteu en una zona rural i podreu celebrar una bona rebella tot tranquils. Bé, la conclusió final Conclusió. és revetja segura, revetja top, igual respectar a tothom. Sí, senyor. Sí? Exacte. Molt bé. Recordem. Rebella segura! Potser després passo més endavant i us porto una sorpresa. Apa, família, que vagi bé. Molt bé. Ja, fixa't que m'agrada per tu. Home, no, Que sí, ja. no podria ser... És que Faríeu em deuen- bona parella, no ho creus, no? Faríem bona parella o no faríem bona parella? Ai! Mira, iaia, que Mira, ho t'ho estan diuen, dient, iaia, ho estan dient. És que em tenen
joguina, em veuen jove, ves? No, home, no, que clar que podria sí, ser el meu iaia. net. Escolta, mira, jo saps què estava pensant? El què, iaia? Que me'n recordo molt, de l'any passat, que vam estar a la platja, a la Barbena, Oh, la al Sant platja. Joan, a la platja. És veritat, que la platja Amb està les molt bé. onades. Les gavines! Calla, home! Ai, Ah, clar. jo la veritat és que sí, allò estava molt bé i això d'aquí també, però l'únic que he trobat a faltar és haver fet una bona foguera. No, va. Home, una foguera... allà a la platja potser sí, Clar. però aquí, al bosc, això no, eh? Ja. Mai. Ja, és veritat. Teniu raó. Nois, si algun dia voleu fer una bona foguera, jo us explico la recepta, d'acord? Sí. Que a veure, no són perilloses si es fan bé. Ah, sí? Que sí, iaia, que jo sóc un expert en fogueres, sóc el Ferran Adrià de les fogueres. Sí, senyor. Ara t'has motivat una mica, eh? Que sí, que... A veure, Ferran Adrià. senyores i senyors, aquí teniu la recepta per una bona foguera. Molt TikTok, eh? Sí, mira, un sí, tu. Què, veiem, iaia? Vinga, va. Ui! Mira. Potser sí que en sap, eh? Potser sí que al final... A Què veure, és això? a Vas veure. molt preparat, mira, barrets Vinga, i iaia. tot. Vinga, t'ho poso, Ens ho vinga. posem, no? Sí. Ai, El Ferran Adrià de A les veure, fogueres. sí, clar. Que bo, em pateixo. Aquesta és l'Arguinyano, mira-la. Ai, molt bé. A veure. Llavors, el que necessitem per una bona foguera, primer de tot, fusta i mobles vells. A veure... Molt bé. Fustes cap a dins. Exacte, i ara els mobles vells. Vinga, ja, trobarem a faltar. Ui, no! És broma, ja. És broma. Em referia a la fusta de la calaixera, això, ja. Ai, mira. Perdona, sí. iaia, t'he espantat, No passa res, estimat. Trobo molt bé allò de la calaixera, perquè ja en tenia una mica, és un moble vell. És veritat, sí. és Molt veritat. bé, Estet. És veritat. Molt bé, i també podríem llançar-hi papers, per exemple, els exàmens suspesos! a veure. Examen de mates, que vaig treure un 3, cap a dins! Examen d'anglès, vaig treure un 4, cap a dins! A veure. Jo ho sento molt, però no podem llançar els exàmens suspesos. Oh, doncs llancem els exàmens aprovats! Que no. Sí, el de català! Que no. Ho sento molt, nois, però no podem llançar cap tipus d'examen. Podrien sortir volant i provocar un incendi. Ho sento, nois. No hi podem llançar papers. No, mira. Què és? L'esprai, el pot de l'esprai de la laca. Oh, sí, i l'altre dia vaig fer un grafiti que em va quedar superxulo, cap a dins! I iaia, se'ns va acabar l'antimosquits, que ara l'estem fent servir molt, perquè els mosquits... Clar, cap a dins! A veure, ho sento, però no, res d'esprai. Són molt inflamables. Els hem de portar a un punt verd de reciclatge. Està molt bé. Un punt verd, escolteu bé. Ai, que orgullós estic de tu, foguera. Gràcies, iaia, Has après gràcies, molt iaia. aquests dies, I parlant de Gràcies, verd, iaia. tampoc ho podem fer fogueres a prop de vegetació, eh? Mai. Exacte. Sempre ho hem de fer Mai, a mai. zones on tinguin accés els vehicles autoritzats. Nino. I abans de fer-les, hem de protegir el terra amb sorra per no fer malbé el paviment. Molt bé. I res de plàstics ni pneumàtics, nois? Ah, no. Llavors, foguera ben feta és... Festa segura. Exactament. Revetlla segura. Festa Vinga, va. Oh, que bé. Ara ja ho tenim tot, de remenar a poc i reunir-te amb la gent que estimes. I reunir-te amb la gent que estimes. Així és com es cuina una bona festa. Anant en compte per gaudir de cada moment, per fer-lo únic només possible honorar el seu Festa, revetlla segura. Mireu, nois, la sorpresa! Us he portat una coca de Sant Joan! Hem de celebrar. Ara ja ho tenim tot, uns bons consells i la coca. Uns bons consells per una festa
segura i la coca de Sant Uns bons consells per una festa segura tenim. Així doncs nosaltres estem llestos per una bona revetlla. per gaudir de cada moment, per fer l'únic tot és possible amb precaució. Festa, revetlla segura. Com diu? Festa, revetlla segura. Senyores i senyors, Bona revetlla de Sant Joan! Anem a fer una foto bonica, va!